Bona tarda a tots i a totes. Jo em dic Mustafa Oleslam, soc membre de SAFI. Agraïm la vostra assistència, participació en aquest acte, que ens fa molt contents perquè és una eina que creiem que ve a respondre a una necessitat i, per tant, a donar un servei a la ciutadania en general, a les escoles i en particular, i a intentar combatre una de les discriminacions més, diríem, intenses de l'actualitat. L'acte intentarem que sigui bastant breu. La planificació que tenim és una intervenció introductòria de l'Aida Guillén, que és directora de Drets de Ciutadania de l'Ajuntament de Barcelona. Seguidament, la Sheima Jbari, doctoranda en la Universitat de Barcelona, ens farà un resum de la feina que està portant i que han fet precisament un estudi sobre la islamofòbia dins de l'àmbit educatiu. Després entrarà, el torn serà del Martin Landstein, que és investigador postdoctoral i membre de SAFI, per ja parlar del contingut i de la guia en si. I a continuació donem la paraula al Mustafa Sheimi, que és també una persona que ha col·laborat molt estretament amb el Martin en l'elaboració d'aquesta guia i és membre de l'Espai Antiracistes Gironès SALT. I quan acabem aquestes intervencions, donarem la paraula al David Sanausa, tècnic de servei d'Escola i Família del Departament d'Ensenyament, i entrarem a fer una mica de debat, que seria debat atípic, com estem en unes situacions atípiques, rebre preguntes pel xat i les persones ponents les respondran oralment. Demanem disculpes perquè si és qüestió de donar paraula seria molt més difícil d'organitzar-ho i volem que s'aprofiti aquest temps que podem estar junts i juntes el màxim possible. Que insisteixo que intentarem ser breus i que no es converteixi en una cosa feixuga. I després del debat, la Maria Muro, que és adjunta a la Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya, farà una intervenció per fer el tancament de l'acte. Per tant, sense més preàmbuls, demano, sisplau, tancament de micros de les persones que no estan intervenint i que, insisteixo, qualsevol pregunta, al final, per xat, les llegirem i s'intentarà contestar totes. Primer, Aida Guillén, sisplau. Ara? Ara. És que com havíeu fet allò tan democràtic de tancar-li el micro a tothom, llavors no me'l podia obrir. Moltes gràcies, Mustafa. Deixeu-me començar donant les gràcies, com no pot ser d'una altra manera, a SAFI per organitzar això. I no només per organitzar això, sinó per seguir perseverant, i dic bé la paraula, perseverant en continuar donant visibilització i continuar parlant del tema de la islamofòbia. És una de les entitats que porta anys treballant amb aquest tema i és gràcies a aquesta perseverància que, entre d'altres coses, tant les administracions com per part de la societat es manté viu el tema per la necessitat que existeix. Per tant, deixeu-me començar amb això i també amb les persones que us heu connectat i que el tema us interessa i que, per tant, voleu passar una estona aquí amb nosaltres per parlar sobre això. A mi em toquen unes paraules introductòries. Com a Ajuntament de Barcelona, sabeu que l'any 2017 vam adoptar un pla municipal de lluita contra la islamofòbia, un pla que vam adoptar per la perseverància, i torno a fer servir aquesta paraula, de la comissionada llavors, de la Lola López, que va ser per el seu impuls i pel seu treball continuat que aquest pla es va aprovar. Aquest pla, que pretenia ser, no era integral, diríem, i que tenia uns objectius molt clars i també marcat amb el temps,
tenia entre els seus objectius la visibilització de la islamofòbia, tenir clar que això era una discriminació i era un tipus de discriminació específic. I a l'any 2017, ara el temps passa molt ràpid, no? I ara estem en el 21 i això està a totes les agendes, però llavors no estava tant amb l'agenda i no va ser tan fàcil, tant pel que fa a com li diem, com també amb les estratègies que posem en pràctica per lluitar-hi en contra. Per tant, aquesta part de la visibilització, un segon d'empoderament de les persones que pateixen aquesta discriminació per poder reclamar i defensar els seus propis drets, i un tercer que mirava directament cap a l'administració respecte de quins eren els mecanismes de garantia que estaven posant en marxa per donar resposta a aquestes situacions de discriminació que les persones musulmanes o les persones que són percebudes com a tal estaven patint. I aquí entrava molt clarament la feina de l'Oficina per la No Discriminació, que és el nostre servei municipal per a aquests temes, que veig que un parell de les meves companyes de l'equip ens acompanyen avui també. Resultats d'aquest pla, coses que s'han aconseguit. Deixeu-me que comenci per les coses bones. La visibilització del 12 de desembre com a Dia Internacional de Lluita contra la Islamofòbia és una data que hem aconseguit col·locar a l'agenda d'aquesta ciutat i, de fet, al voltant del 12 de desembre, SAFI, entre d'altres, però també altres entitats commemoren i utilitzen la data per conscienciar i sensibilitzar sobre aquesta discriminació, i això és important perquè genera un determinat relat i col·loca els temes a l'agenda. Les subvencions i el recolzament que s'estan donant a iniciatives que per part de la societat civil tenen una mirada ja sigui específica o més general sobre temes que van al voltant de la islamofòbia s'ha multiplicat i l'experiència de l'Observatori de la Islamofòbia a Catalunya n'és un. La inclusió d'entitats específiques que treballen en temes de la islamofòbia, en temes d'islamofòbia en els nostres espais de treball conjunt amb les entitats que lluiten contra la discriminació, com ara la taula d'entitats de la OND o l'Observatori de les Discriminacions, és ja una realitat. I aquest treball conjunt, veig també que està aquí la companya Cristina de Bait Altacafa, que també hi està en aquesta taula, doncs és un espai que no només ajuda a visibilitzar aquesta part de la islamofòbia com a discriminació, sinó també a posar en contacte d'una manera interseccional amb moltes altres entitats que treballen des d'altres aproximacions, i aquest és un treball que nosaltres estem potenciant i que creiem que ens pot donar i que pot donar molt bons resultats. Aquests són alguns de les coses bones que han passat després del pla o durant el pla, i n'hi ha moltes altres, però com que no tinc molts minuts i no vull allargar-me, sí que em centraré en els reptes i en les coses que queden per fer o en les coses que no han eixit tan bé. I posar un exemple molt clar. Quins reptes encara tenim en aquesta ciutat? Jo parlo sempre des de ciutat, però ara veureu que me n'aniré a un punt més a nivell Catalunya. Doncs en el moment que un partit polític es presenta a les eleccions del passat 14 de febrer i repeteix com una amenaça la islamització de Catalunya, doncs alguna feina ens toca per fer. No només perquè un partit polític pot posar aquest tema d'aquesta manera com una amenaça i utilitzar-lo per guanyar vots, sinó també per la resposta que rep per part de la resta de partits polítics. I aquí el silenci de tots els partits polítics respecte d'aquest tema que hem pogut veure en campanya electoral, des del meu punt de vista, i aquí em deixareu que sigui una mica agosserada, no respon només a una determinada estratègia d'ignorància respecte al que estava dient el partit d'extrema dreta, que s'ha utilitzat, s'ha parlat molt de quines són les diferents estratègies, i aquest punt de no anem a entrar al trapo amb el que diu. Jo crec que no només respon això el silenci. Em sembla que també respon a una por que ahí està i que ens explica per què la islamofòbia no és una discriminació que podem qualificar-la només com a racisme. No és una discriminació només racista. Hi ha més al darrere d'aquesta discriminació. És una discriminació estructural que respon a imaginaris històrics sobre els que se construeix la nostra pròpia societat i que, per tant, són molt més difícils de canviar. I aquesta
per entendre això, és l'única manera que des del nostre punt de vista pot servir com la manera o el camí, o ens ha de marcar el camí per acabar amb aquesta islamofòbia i que, per tant, porta al costat de la necessitat de polítiques concretes per part de les administracions públiques, d'accions per erradicar la islamofòbia des del punt de vista de treballar amb les víctimes, mecanismes de garantia, sensibilització, empoderament i conscienciació, també porta al costat altres polítiques i altres accions que tenen a veure, per exemple, amb la normalització del fet religiós, que és clarament un aspecte que travessa la situació de la islamofòbia o d'altres que tenen a veure amb el reconeixement de la diversitat i que, per tant, entren en altres aspectes que no són només la lluita contra la discriminació en concret. I aquí l'escola és central pel que fa a aquests aspectes. I a mi, com que no em tocava fer més que aquesta part introductòria, ho deixaria, si us sembla, aquí, deixant molt clar que tinc moltes ganes d'aprendre i que del que ens pugueu explicar tant per la recerca com pel que fa a la guia, com des de polítiques o des dels àmbits que no són directament de lluita contra la discriminació, podem de veritat posar les bases per acabar amb aquesta discriminació i perquè mai més un partit polític es presenti a aquestes eleccions posant com a amenaça la islamització de Catalunya. I moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Aida. La veritat és que has deixat sobre la taula una reflexió molt pertinent, que de fet, si esteu al cas, SAFI, juntament amb altres entitats, hem promogut un comunicat en el qual vam deixar claríssimament que la preocupació per aquest silenci dels altres partits polítics respecte al que va fer Vox durant tota la campanya. Per mi, coincideixo plenament amb tu, el tema de la islamofòbia no és només racisme, perquè si no haurien saltat tots per defensar i atacar Vox, si fos només racisme. Això és una clara indicació de que hi ha alguna cosa més en profunditat. Per cert, no he dit, aquesta guia s'ha fet gràcies a les aportacions de l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat. La Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania i Migracions durant 2 anys, la Generalitat i l'Ajuntament durant el 2019. D'acord? Res més. Shaima, la paraula és teva i endavant. Molt bona tarda a totes i a tots. És per mi un plaer poder estar aquí plegades i poder compartir d'alguna manera o escenificar d'alguna manera el conjunt d'experiències i vivències de l'alumnat musulmà. Destacar que d'alguna manera l'estudi no representa el conjunt de la població o de joves que han travessat el sistema educatiu català, ni molt menys, perquè és una mostra molt, molt petita, però en tant que és una mostra, és un estudi qualitatiu, és important, si menys no, posar de relleu el conjunt de situacions que es van vivint i que s'han anat vivint i que hem viscut, perquè al final el que pot destacar sobretot aquest estudi és que al llarg de l'inici de l'informe, nosaltres hem estat com subjectes participants i actives, és a dir, nosaltres hem posat de relleu i hem intentat traslladar d'alguna manera en l'informe el que han estat també les nostres pròpies trajectòries, que això pot ser és un fet innovador, passar de ser d'alguna manera investigades constantment per diferents i participants en diferents projectes, en diferents investigacions, a voler-ne fer de la nostra i demanar d'alguna manera poder ser un altaveu de totes aquestes experiències. Si em permeteu, compartiré els 7 resultats als que vam arribar per no allargar-me en el temps. Bé, doncs hem volgut categoritzar
set episodis diferents, bàsicament perquè se'n podien extreure moltíssimes més reflexions, però sí que creiem que les més importants i les que tenien més rellevància en quant a la incidència que volíem fer a través de l'estudi eren aquestes, no? A través de les cites d'alguns participants i algunes participants les hem emmarcat en set episodis diferents, destacant d'alguna manera o titulant-los d'alguna manera a nivell general. Aquesta sensació d'alguna manera que tenim tots i totes plegades i que s'aborda en tots i cada un dels grups de discussió que hem fet, doncs és aquesta sensació extesa d'una manca de recolzament institucional. I és una mica en la línia del que deia la companya Aida Guillén, de com des del propi sistema educatiu existeix aquest silenci envers la presència la presència del racisme i la islamofòbia, i com en som còmplices en tant que no podem alçar veu i aturar actes discriminatoris com poden ser la islamofòbia i el racisme. En segon lloc, com aquesta islamofòbia no estem el silenci i com l'existència de la islamofòbia i el racisme en el sistema educatiu acaba incidint de manera negativa en l'autoconcepte acadèmic. És a dir, que estem tenint persones, nois i noies, que potser les seves trajectòries es veuen travessades de manera constant. Imagineu-vos estar sentades a l'escola i em sembla que veia per aquí alguna imatge en una escola. Imagineu-vos passar una jornada acadèmica i que constantment ja no només rebis comentaris, actes discriminatoris per part dels teus companys, sinó que el propi docent, el qui pots o sents que t'has d'emmirallar o que té aquesta funció que els alumnes i les alumnes s'emmirallin i serveixi de referent, en moltes ocasions utilitzi el poder i la jerarquia docent per reproduir aquest discurs racista i islamofòbic. En tercer lloc, com la islamofòbia i el racisme com a eix vertebral en el sistema educatiu acaba generant que un grapat d'alumnes acabin volent-se desmarcar del col·lectiu musulmà, precisament perquè se'ns crida d'alguna manera a justificar constantment o a ser ambaixadores constantment de l'islam i dels musulmans. Llavors, quan et posiciones en un cantó perquè tendim, d'alguna manera, a doblar, és a dir, o és blanc o és negre, constantment. Llavors, quan te'n vas amb la població que és llegida com a autòctona i que, per tant, té un reconeixement dins de l'aula o de l'escola, estàs traint els teus companys d'origen immigrant. Això sí tens la sort i permeteu-me utilitzar la paraula, d'estar en una aula amb molta diversitat. Jo soc nascuda a Sant Pol de Mar i sempre he sigut l'única noia d'origen marroquí a l'escola i musulmana, a la classe. Llavors, cada cop que es parlava d'alguna cosa relacionada amb l'islam o els musulmans, queien totes i cadascuna de les mirades sobre mi. Una noia sense eines i gens preparada com per contestar a justificacions que realment et traslladaven en un espai no gaire segur, com direm a continuació. Però alhora, al ser d'alguna manera l'única noia diversa, com qui diu, o com se'ns deia en aquell moment. Jo tinc 25 anys, soc jove, però sí que és veritat que quan era l'única i quan se'm feia sortir per fer algunes proves acadèmiques o de rendiment acadèmic, et senties que estaves en un espai d'exclusió. Llavors això em potenciava, d'alguna manera generava el reflexionar i crear una certa consciència lligada directament amb el resultat número 4, aquest lideratge individual. I al final o resisteixes envers totes aquestes situacions que vas vivint o de veritat és que abandones, perquè
pots, a l'inici, evidentment, quan estàs a la primària, sobretot, doncs, pots pensar que és temporal i que és molt incipient perquè tampoc has generat un canvi molt important en la teva identitat, però alhora que vas incorporant més elements identitaris que et relacionen directament amb l'islam, en aquest cas, i la cultura marroquí, o comences a generar tot un discurs i estratègies per poder anar gestionant totes aquestes inquietuds i totes aquestes situacions discriminatòries i entendre que realment és un fet discriminatori, doncs és un lideratge individual, entenent que evidentment, primer, que hi haurà noies i nois que ho estan travessant d'una altra manera, però que els nostres pares i les nostres mares en el seu moment no entenien què era el sistema educatiu, no? I llavors alhora havíem de gestionar tot el que passava a l'escola, tot el que ens passaven a l'escola i alhora havíem de traslladar als nostres pares el que és el sistema educatiu i com se'ns tracta en el sistema educatiu, no? Entenent que pels nostres pares el fet migratori va ser posar sobre la taula una construcció de futur familiar, no? Llavors, dir-li que no vull seguir a l'escola perquè em passa això era com, pels nostres pares, era com insuportable, no? Perquè al final tenien totes i cada una de les expectatives dipositades en nosaltres, no? I això és un fet que crec que és important a destacar. En cinquè lloc, evidentment, a la interiorització del discurs. Si no hem sigut capaces de liderar totes aquestes situacions que hem anat vivint, acabem interioritzant que realment tenim unes baixes expectatives, que el docent té unes baixes expectatives envers nosaltres i que, per tant, les orientacions educatives que rebrem seran totalment limitades i orientades cap a uns itineraris concrets. I sobretot, autoculpabilitzar-nos de que tot el que passa i que el problema rau en la nostra identitat, no? Sense poder atacar directament, així de clar, a l'existència i la reproducció del racisme en el sistema educatiu, no? Clar, sí que és veritat que, evidentment, s'ha de destacar que en el grup moltes de les noies i els nois participants tenien una certa consciència i confirmaven, com tal i com diu una companya aquí, que tenemos que ser capaces de imponer nuestras reglas por nuestras propias vías, ¿no? La sorpresa con la que nos leen no es inocente, es la evidencia de que estamos haciendo las cosas bien. Això és un acte d'esperança, també, d'entendre que no som l'excepció de la norma. En primer lloc, quan arribes a la universitat, si és que tens la sort de poder arribar a estudis superiors, i tu, jo, estant a Sant Pol i al poble, igual que els meus companys i companyes que van anar amb mi a la llar d'infants, a l'escola Bressol, han pogut realitzar trajectòries a estudis universitaris i quan tu, al contrari, en un cafè, dius, sí, jo estic a la universitat, he fet un màster i ara estic fent un doctorat. Ah, sí? Aquesta sorpresa innocent no és pas innocent, no? És precisament perquè l'imaginari social que s'ha construït envers, com deia l'Aida al principi, envers la nostra presència respon a aquesta necessitat de cronificar la precarietat i l'ocupació de llocs de feina potser menys valoritzats, no? Llavors, venir tu i canviar o sacsejar, realitzar tot aquest treball de sacseig, potser o evidentment no s'està a l'alçada, no? Perquè no es vol, evidentment. I ja, per acabar, el fet d'estar en un espai en el que constantment s'apel·la a la teva identitat com a amenaça, sobretot, i permeteu-me fer una esmena a la introducció del Proderai en el sistema educatiu, estem generant un espai no segur pels alumnes, en moltes ocasions, escoles pagades per nosaltres, perquè tenim la sort d'estar escolaritzades en escoles públiques, i generant un espai que ens acaba expulsant directament de les nostres vides, perquè al final acabem amb nois i noies que abandonen i que totalment desorientats de les seves vides,
i de les seves trajectòries acadèmiques, evidentment, i generant un espai pagat pels nostres pares i les nostres mares que ens acaba expulsant, no? Directament, i això és una retòrica. I potser doncs, la fe hauria d'estar o la mirada hauria d'estar en com aquest espai ha de ser generador d'igualtat d'oportunitats i de capacitats en quant a l'existència de totes i cada una de les diferències que poden donar-se per la naturalesa de les persones, no? I crec que passo la paraula a qui hagi d'anar darrere meu i ha estat un plaer i ens veiem al debat. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Sheima. Moltíssimes gràcies. M'imagino que aquest treball, si està finalitzat, s'ha publicat o es publicarà en algun lloc, no? Sí, ja està. Perfecte. Us podem Està passar. publicat? Sí. Sí, si el pots passar pel xat estaria bé. Ara mateix. Merci. Gràcies. Bueno, merci una altra vegada i sobretot anem bé de temps, això vol dir que esteu respectant el timing, fantàstic. Martín, per tu la paraula, quan vulguis, merci. Gràcies. Bueno, en primer lloc volia agrair-vos a tots i totes d'haver vingut en aquest espai i participar aquí en el que podrà ser el debat, no? Interessar-vos per el que és la guia, tot aquest projecte, i us explicaré una mica d'on ve la idea, com ha anat evolucionant-se, no? I finalment acabarem mirant una mica la guia, bueno, introduiré una mica la guia i després la Mustafa Shami parlarà, diguem-ne, de la part més de la proposta pedagògica, no? Que s'hi troba inclosa. El projecte, com a tal, va sorgir arran, diguem-ne, d'un altre projecte que realment vam fer al Centre Cívic Pati Llimona, aquí a Barcelona, en el qual vam poder recollir com testimonis de persones musulmanes de com havien viscut els atacs del 17 d'agost. La idea era, d'alguna forma, donar visibilitat i veu a aquesta experiència d'una forma silenciada o no res tinguda en compte. A partir d'això, el que preteníem, la idea inicial que teníem, era exposar aquests vídeos amb alumnes de secundària per generar una mica de debat i a partir d'això crear un documental, un documental guia didàctica perquè es pugui utilitzar a qualsevol lloc arreu de Catalunya. El que passa que ens vam trobar amb una mica de reticència per part de les escoles, també sobretot per manca de temps, però també perquè estan prioritzant altres coses i vam haver de repensar-ho una mica. I llavors, en consulta amb el que en el seu moment era llavors un consell assessor que havíem creat, que era realment persones interessades, en islamofòbia, persones musulmanes, no musulmanes, persones que d'alguna forma lluitaven en contra de la islamofòbia. Amb totes aquestes persones vam tenir com un consell i seguim durant tot el projecte, d'alguna forma sempre que hi havia decisions, sempre es parlava amb aquest consell, doncs va sorgir aquesta idea de fer, en lloc de fer un documental, doncs fer algun tipus de material animat. Llavors, i aquí és on, per exemple, el Mustafa, i llavors l'altre que també ha treballat molt en aquest tema, que és el Joanic, com veureu, hi ha els vídeos, passarem un trosset del vídeo, no sé si passarem ara o després ho faràs tu, Mustafa, igual anirà millor amb la part de Mustafa perquè es parlarà directament de les càpsules. Però el tema és que llavors vam pensar fer vídeos animats perquè no fos només, diguem-ne, material didàctic o pedagògic de llegir, sinó per dinamitzar debats als aules. O sigui, la proposta, la idea és donar eines per al professorat per tal que puguin conduir debats a l'aula sobre el que hem considerat que eren temes molt importants
com ara el vel, menú halal, la discriminació, i llavors aquestes són els temes que d'alguna forma hi ha a la guia. Es troba informació sobre això. Per tant, la idea és, i ara passaré a mostrar-vos el resultat final, que és aquesta, doncs, com veieu, aquí bàsicament la proposta és aquesta, no? La islamofòbia, una proposta educativa. El que veieu aquí en l'índex és l'organització de la guia. El que veieu és una mica de presentació del projecte, contingut general, on d'alguna forma s'introdueix totes les temàtiques per al professorat. Això és molt important que tingueu clar, perquè m'imagino, o espero, que hi hagi aquí molta gent amb ganes d'utilitzar-ne aquest material, que aquesta primera part, diguem-ne, està pensada per al professorat. És per tenir una mica d'idees i, a més, poder buscar més informació. És donar un parell d'indicacions, a més d'altra literatura, per on poder aprofundir més encara, perquè la proposta de la guia no és que sigui una cosa feixuga. La proposta és que sigui una cosa ben treballada, ben introductòria, però ben treballada, però bàsica per poder conduir una mica això dels debats, que és el que havia comentat abans. Per tant, veieu que hi ha les temàtiques hijab, la llibertat religiosa, que també són temes que d'alguna forma van sorgir del Consell d'Assessors, de dubtes, preguntes, com es diu, inquietuds, però sobretot també de l'experiència de moltes de les persones musulmanes amb el seu dia a dia, que és el que constantment hi havia com un desconeixement sobre aquest tema. Per tant, hem centrat una mica aquí pensant que d'alguna forma és per on s'hauria de treballar més. Això no vol dir que hi ha altres coses, evidentment, que s'hauria de treballar, però aquestes són els que hem prioritzat aquí. Per tant, veieu el hijab, la llibertat religiosa, islamofòbia, discriminació per raons religioses i racisme cultural, menjar halal i festivitats islàmiques a l'escola i la religió en l'àmbit educatiu. I després, finalment, hi ha com una sèrie de propostes d'acció. I les fitxes, que és el que parlarà Mustafa. Però, bueno, passem una mica per sobre el que és, perquè veieu la guia. Aquesta guia la tindrem a la nostra pàgina web perquè es pugui baixar, es pugui utilitzar de forma totalment gratuïta, i esperem que amb això que tingui més ressò, que se'n faci més servir, perquè moltes vegades també és aquest no coneixement sobre el món islam, també és un no coneixement sobre els recursos que n'hi ha i la informació ja existent, i el no coneixement o el no accés a aquests recursos que es podria fer servir. Per tant, la guia és una proposta de que sigui un recurs extra, un recurs útil per tal d'una forma totalment individual a qualsevol lloc arran de Catalunya poder introduir i parlar d'aquestes coses que tant a vegades ens costa parlar. Res més, jo crec que passaré la pilota al Mustafa Salmi, que tenim una relació de futbol, i, bueno, si vols, ho deixo així, per tant que tu, bueno, en realitat, si vols basar-te en això que jo ja et deixo aquí, tu em diràs i passo pàgina, Vale, endavant, Mustafa, sisplau. Bueno, i finalment només volia agrair, evidentment, a tot Cristo que ha estat participant en això, que és el teu amic, Ades, Però som molta gent. tot el Consell Assessor, les institucions, etc. Sí. Moltíssima gent ha participat voluntàriament sense cap Aina, Mustafa, rendiment, la veritat. tot Safi. Molt agraïts. Vinga, Mustafa. Molt bé, doncs bona tarda. Sí, Martin, si vols treu-la després al vídeo, després al final si voleu posar una... Així veiem les cares, que prefereixo moltes vegades. Bona tarda.
a tothom i a cares que ens coneixem, diguéssim. Agrair a tu, Mustafa, també agrair a Safi aquesta feinada que està fent, que és bàsicament, però molt important, posar al centre del debat en aquest país la qüestió de la islamofòbia, amb aquesta guia, amb l'Observatori de la Islamofòbia, entre altres accions, i per tant, gràcies, Safi, per aquesta feina de tirar endavant aquesta tasca molt important al nostre temps. Gràcies, Martin, també per comptar amb mi per la guia i gràcies a totes i tots vosaltres, els que esteu aquí, per conèixer la guia i per saber la cuina d'aquesta guia. Bé, deixeu-me abans fer una prèvia, si em permeteu, i amb un to una mica personal, diguéssim, per donar-li, per sortir de la formalitat. Fixeu-nos en aquesta guia, és una elaboració en el concret, és a dir, hi ha la gent a darrere, com explicava ara en Martin, de la comissió assessora i la gent que ha tingut la idea, és a dir, que hi ha una part prèvia, però al final s'han encarregat unes persones concretes d'elaborar la guia. I tenim en Martin, que és un danès ateu, si es pot explicar l'adhesió de creença, diguéssim, per una banda, en Joani, que ha fet la il·lustració, que també un altre ateu, que això, i jo soc podria ser una persona musulmana, diguéssim, però no ho soc. Soc una persona atea, vinc del Marroc, de família musulmana, etc., però soc un ateu i, a més, soc un ateu militant. És a dir, a més, actuo contra la religió quan la religió és un acte polític i vol intervenir en l'acció política de la societat. Però aquestes persones, malgrat que som atees i malgrat que som de bagatge ideològic, d'una banda que no és la defensa de la religió, de l'islam en aquest cas, ens posem al servei de la lluita democràtica pels drets de les persones. I aquesta jo crec que és una qüestió fonamental, diguéssim, meta la guia i meta tot el tema que estem tractant, però volia deixar-ho perquè jo crec que l'esperança va per aquí. Jo crec que Safi està fent una feina brutal en aquest sentit i l'encerta. Per tant, aquesta és una primera prèvia, si em permeteu, i la segona prèvia, gràcies a Safi, que planteja una qüestió pràctica que participa en el que és introduir la perspectiva antiracista com a perspectiva d'anàlisi. Jo crec que aquesta és una qüestió fonamental que sobretot les dones ens l'han ensenyat. Les dones han ensenyat que introduir la perspectiva de gènere com a perspectiva d'anàlisi és una qüestió necessària, perquè si parlem que el racisme o el masclisme és una qüestió estructural, necessàriament la perspectiva d'anàlisi hauria de ser una perspectiva contra aquesta qüestió estructural. I per tant, doblement gràcies a Safi per fer una cosa pràctica en aquest sentit, d'introduir una perspectiva d'anàlisi, perquè això és una perspectiva d'anàlisi perquè ens ajudarà a entendre què és això d'islamofòbia. Hi ha gent que ja ha fet alguna definició i ha separat el racisme de la islamofòbia. Deixem-ho que hem de reconèixer que hi ha un debat semàntic sobre la qüestió, per no obrir un debat sobre aquesta qüestió, i a més no toca amb una presentació de la guia. Bé, ara arribo a la guia, ràpidament. La guia, com deia en Martin, és una eina, és una proposta pedagògica, educativa, és una, diguéssim, és una eina que ve a ajudar el professorat a abordar una qüestió, però el professorat també està a la diana. És a dir, està dirigida a abordar la qüestió de la islamofòbia als centres educatius, i no només als centres educatius, evidentment també en l'àmbit del lleure, esplais, etc., no només la qüestió formal. Jo crec que és un material que pot ser abordat en altres àmbits, diguéssim.
que és una eina que s'ofereix al professorat però desborda els propis professorats. I aquí toquem un tema que és la realitat social que tenim amb aquesta qüestió. No és per culpabilitzar ningú, però des d'una perspectiva, des d'una anàlisi descriptiu de la nostra realitat, coneixem que els professorats, etc., tenim moltes mancances en aquesta qüestió. I, per tant, aquesta guia ve a omplir un buit i donar una eina al professorat. I, evidentment, també als propis estudiants o alumnat de secundària. Aquesta guia també ve a, deixeu-me dir una cosa, que ve a conviure amb el Pruderai. És a dir, el Pruderai operava als instituts d'una manera lliure. Ara tenim una altra eina, diguéssim, per contrarrestar, per generar una altra dinàmica. És una, diguéssim, a vegades, no sé si la intenció es va fer amb aquesta perspectiva, però tenim una eina que ve a competir, si em permeteu, amb el Pruderai. Que sapigueu que el Pruderai està ara en un temps de crisi, està revisant, a veure cap a on va aquesta revisió i a veure si amb aquesta guia accelerem un procés de raconar o modificar aquesta. Aquesta guia tracta temes, però a la vegada és un trampolí per tractar altres temes. És a dir, és veritat que hem anat a les qüestions més visibles, més explícites de la qüestió de la religió de l'islam, però, evidentment, dona peu a altres temes i hem intentat, en aquesta guia, venir del carrer a l'escola i de l'escola al carrer. És a dir, diguéssim, les escenes on passen els fets amb un cap, un cap d'atenció primària. També tracta un tema d'una AFA, dins d'una AFA, l'antiga AMPA, una vida comunitària, diguéssim, i acaba, la quarta pèndula acaba amb un debat que és dins de l'aula. És a dir, és un debat públic, per entendre'ns. És una acció pública, diguéssim, un debat públic en el sentit que parla de qüestions que passen fora de l'aula i que tenen repercussió dins de l'aula. Però, a més, aborda una qüestió que la Sheima ha abordat en l'estudi que han fet, que és com es senten les persones afectades per aquest racisme. I jo crec que és una qüestió fonamental en aquesta qüestió. És a dir, que hi ha lluites en què abordem i les persones, diguéssim, no estan afectades per la qüestió. Però en aquest cas, la islamofòbia té aquest hàndicap o aquesta cosa punxeguda que és hi ha víctimes. I la guia també planteja la qüestió com ho hem de fer quan hi ha víctimes, en aquest cas, que són afectades per la discriminació per raó de criança, etc. Per tant, la guia no té la proposta didàctica a través de les fitxes, no té l'ànim d'abordar d'una manera completa la qüestió de la islamofòbia, però només obrir el meló, per entendre'ns. Obrir el meló i a partir d'aquí hi ha qüestions que hem de fer recorregut entre totes i tots com a societat i la comunitat educativa, sobretot, en abordar. Una cosa que en Martin, que volia ser molt breu, suposo que per deixar-me un minut a mi, és quan parlava de la guia, hi ha una qüestió de quan ens aproximem a aquestes qüestions, sempre hi ha una postura des del qual parteixes. És a dir, l'anàlisi sobre què és l'islam i els temes que hem tractat, hi ha un punt de partida, sempre. Hem intentat partir-nos de la praxis, de la realitat que ens diu. No fer un debat acadèmic sobre la qüestió, sinó a veure d'una manera aquesta manera diacrònica, descriptiva de la realitat, que ens explica, partint de l'experiència, a la línia que ha fet ara la Sheima, és a dir, que ens explica la realitat concreta que tenim al nostre voltant. Per tant, quan llegireu a la guia, denotareu això, però, evidentment, assenyalem algunes fonts, diguéssim, bibliogràfiques per qui vulgui ampliar
el debat. Avui hauria de venir també en Joaní, que ha fet una feina brutal en el que és l'animació, ja ho ha dit en Martí, hem triat aquesta manera d'apropar-nos també pel públic jove, és a dir, hem triat alguna manera que sigui atractiva pels joves, per dir-ho manera, i hem cregut que aquesta és una manera. Ell ha fet una feina brutal en aquest sentit i hem intentat també ser lleugers en el tracte. I per tant us animem a veure si amb aquestes paraules desperto interès en voler saber què és aquesta guia i com és. Si voleu, ara Martín o Mustafa, si voleu fer una exposició d'un part del vídeo o així com vulgueu. Gràcies. Sí, Mustafa, el que vulguis tu. Tu escull. La fitxa que vulguis la posem al seu vídeo. Tu esculls. L'última, per exemple, amb una part de l'última. Vale. Martín, la tens a mà, no? Sí, la tinc a mà. Just ara ho estava Perfecte. buscant. Per estar aquí. Mira. Em sembla que no se sent. No se sent. Jo he preguntat perquè tenia dubtes i he vist que hi ha diverses persones que diuen que no. Has de Tornem a carregar-la. Has de pujar el volum. No, jo crec... Ara. Quin ball! I per què? Pot ser interessant. Ja ho veurem. Una pregunta. Qui de vosaltres... Torna a posar-ho des d'aquí, sisplau, Martí. Que havíeu tractat... Silenci. Bon dia. Avui farem un debat. Tractarem les religions en l'actualitat. Em consta que havíeu tractat la història de les religions en la classe d'història, oi? Sí, però molt per sobre. A mi no m'ha quedat res clar. Home, normal. És que no té cap interès. De què serveix, no? Sí, no serveix de res. Això ho veurem avui i a la sessió del dimarts que ve. Ui, quin ball! I per què? Pot ser interessant. Ja ho veurem. Una pregunta. Qui de vosaltres és practicant d'alguna religió? Jo no. Un, sisplau. Tu, Mariona? Jo no. Per mi és una cosa retrògrada. Coneixes totes les religions, Mariona? No, ni la cristiana. I com pots jutjar una cosa com a retrògrada sense conèixer-la? Pues bueno, no sé. Tu, Nachua, no ets practicant? No ho és. Si no, em portaria vel i no em porta mai. Jo no sé què vol dir practicant, i no per no portar vel sóc menys musulmana. Home, sí. Ha de portar vel, no? Crec que és una qüestió cultural i no religiosa. A veure, la meva mare resa i no porta vel. El meu pare no resa i jo tampoc, però em considero musulmà. Quin lío, jo no m'aclareixo. Las respuestas mañana en la noche, a la misma batihora, en el mismo Vaticanal. Entesos? Doncs quina diferència hi ha entre religió i cultura? On comença una i on acaba l'altra? Crec que no es poden distingir. No són el mateix, però estan molt associats. Per això parlem de cultura cristiana, musulmana, jueva, etc. Oh, carai, noia, sempre tan sàvia. Calla, avorrit. Oriol, si el que diu l'Aiman és així, de quina cultura ets? La cristiana? No, jo no, a mi no em van ni batejar. Però bé que celebrem Setmana Santa, Nadal... Molts dels noms que tenim són religiosos, no? Però quan diem cultura vol dir que ho hem inventat els humans, no, professora? En canvi, la religió ve de Déu, per tant, no és humana i així no és cultura.
Però si veiem diferents maneres de practicar la mateixa religió, vol dir que cada país interpreta i practica la religió a la seva manera, no? Però ja es veu qui és religiós i qui no. Per exemple, al meu poble hi ha moltes persones musulmanes. Com saps que són musulmanes? Que ho tenen escrit al front. Home, es nota per com vesteixen i on van a comprar. Però que no et dones compte? Les persones musulmanes no són totes iguals, ni viuen la seva religió de la mateixa manera. Aquí a l'institut tens l'evidència. Jo diria que cap religió és monolítica. Mono què? Què dius tu ara? Monolítica vol dir que és d'una manera fixa i única, i que no accepta ser interpretable. Això és cert. Dins el cristianisme hi ha moltes branques, per exemple, la catòlica, la protestant, l'ortodoxa, i fins i tot dins de cada branca hi ha diferències. Doncs a l'islam li passa el mateix. De fet, jo penso que no hi ha només un islam, sinó que hi ha islams. Però què dius? L'islam és un... Això m'ho va dir un amic meu musulmà. Una altra cosa és agafar la gent. Parlant de l'islam, sabeu que l'altre dia va sortir a les notícies que uns veïns no volien que s'obrís una mesquita al seu barri? Què en penseu d'això? És islamofòbia. La mesquita és l'excusa. No volen musulmans al seu barri. Potser se'ls ha de preguntar per què no volen una mesquita al seu barri. Les seves raons deuen tenir, no? A les mesquites hi ha molts radicals i fanàtics. I la gent té por. Això és el que passa. A veure, Sheila, has anat algun cop a la mesquita? Parles sense saber, i aquest és el problema. Estem plens de prejudicis i estereotips. La mesquita és un simple espai per resar i de socialització. La gent fanàtica hi és a tot arreu. Jo, contestant a la pregunta, professora, penso que no em sembla bé l'actitud dels veïns. Tenir una mesquita o qualsevol espai de culte crec que és un dret que està en la Constitució. Forma part de la llibertat religiosa. Apa. Samir, tu deies islamofòbia, però per mi és racisme. Una discriminació per raó de creença. Buf, és molt complicat tot plegat. Com heu vist, el tema dona per molt. Aneu pensant i el dimarts que ve continuem. Rebosante de energía, ágiles y dinámicos, porque las vitaminas, minerales y proteínas de Chocomil te ayudan a ser fuerte, audaz y valiente. Molt bé. Mustafa, algun comentari al final o per tancar? No, ja està. Vale, perfecte. Pues, gràcies. Donem la paraula al David Sanausa, sisplau. Abans d'obrir el torn de preguntes a través del xat, com hem dit abans al principi de la sessió. Anem molt bé de temps, agraeixo, la veritat, ser aplicats i aplicades. És una cosa, només una cosa. Com que el Mustafa finalment no va parlar de l'altra part de la guia, només volia explicar-vos que aquí dins de la guia, com veieu, hi ha les fitxes de cada part, fitxa didàctica que correspon a cada vídeo, la càpsula. I aquí a cada un teniu el codi QR que es pot llegir i ja saps? O utilitzar l'enllaç aquí, directament a YouTube. Estan allà, hi ha una llista de... I per tant, ja està. Amb això ja ho tindrem. Fantàstic. Martín, merci. En David, sisplau. Em sembla que li has de donar permís. Ja està, David, tu pots canviar. Ara sí, perfecte.
Bon vespre a tothom. Jo no tenia... Se'm sent bé? Se'm veu? Sí? Jo no tenia previst d'intervenir perquè m'han dit des del departament vés aquí, hi ha aquesta presentació de materials. Per tant, l'únic que podria dir és que trobo molt interessant l'edició d'aquests materials, felicitar-vos per la guia. Nosaltres des del Departament d'Educació, des del servei on estic, que és el Servei d'Escola i Família, on treballem temes sobretot de convivència i prevenció dels conflictes, sí que estàvem treballant també en un material relacionat amb la islamofòbia de l'Associació Marroquí, ara ho he recuperat, l'Associació Marroquí per la Integració d'Immigrants, que va una mica en la línia aquesta vostra i també mirarem de com tots aquests materials que heu editat, aquestes fitxes didàctiques, les 4 càpsules, com es poden introduir amb els nostres materials que fem servir als centres pel tema de la prevenció, sobretot dintre del protocol de prevenció, detecció i intervenció davant de conductes d'odi i discriminació. Dins d'aquest protocol tenim l'apartat de racisme, de xenofòbia. Haurem de veure com la islamofòbia, aquesta especificitat d'aquest concepte, doncs haurem de valorar de quina manera podem incloure'l dins dels documents i dins d'aquest material, sobretot que van en la línia de la prevenció. Aquest protocol d'odi i discriminació el que ens ve a donar són unes eines als centres per tal de treballar el que és el desenvolupament personal, veure com influeix aquest context escolar, també l'àmbit familiar i com l'entorn pot crear factors de risc que poden crear espais islamòfobs i xenòfobs. Llavors, com ho fem? Nosaltres treballem sobretot amb la prevenció des del meu servei d'Escola i Família, com us deia abans. Treballem el tema de l'autoconcepte negatiu, la baixa autoestima de l'alumnat, amb activitats que fomentin l'autoestima. Procurem que tothom pugui fer una construcció de la seva identitat pròpia a partir d'activitats relacionades amb aquest tema. A partir de les activitats de tutoria i potenciar espais de diàleg sobre el respecte, arribem i difonem el tema de la diversitat. Un aspecte important que crec que també treballem juntament amb tots els equips LIC, que són els equips de llengua i cohesió social, que són els que també treballen tots aquests temes dins dels centres, és la gestió de les emocions, la potenciació de la resiliència entre l'alumnat, també el desenvolupament moral i el pensament ètic per tal de prevenir aquestes conductes d'odi i discriminació. Hi ha un apartat dintre de l'altre servei que també està dintre la Direcció General, que és el tema del servei comunitari, com aquest servei també fa que la cohesió social i la cohesió entre l'alumnat augmenti. També donem a conèixer els drets i deures com no de la ciutadania i altres aspectes més concrets com són l'assertivitat, la gestió positiva dels conflictes, a partir sobretot de promoure dintre de l'alumnat i dintre també dels docents el que seria la comunicació no violenta i l'enfocament restauratiu per poder tirar endavant tots aquests temes convivencials. Jo no m'enrotllaria massa més. Només dir-vos la importància d'aquest material el valorem des dels docents, que podem incloure dintre d'aquests espais de prevenció que comentava i que els equips directius, docents i membres d'altres serveis del departament els farem arribar aquesta guia per tal que la tinguin en compte per desenvolupar els seus projectes. Jo, en principi, ho deixaria aquí i si després en el debat sorgeixen altres temes, doncs ja podem intervenir. Moltíssimes gràcies, David. Em sembla greu que no t'hagin avisat que us havíem posat en fila zero virtualment. Per tant, agraïm les teves paraules i la informació que ens has facilitat. Nosaltres, només un comentari i donem el pas al debat. Aquesta guia sí que és cert que la posem a disposició de tothom, però si alguna entitat, escoles, instituts, fins i tot el departament o el Consorci d'Educació de Barcelona o qui sigui, vulgui comptar amb nosaltres com a gent de SAFI per desenvolupar el tallers,
estem a disposició, simplement tindria això un cost que ens ajudaria molt a alleugerir una mica l'economia ofegada de l'associació per continuar també la feina que estem fent i, per tant, encantats de posar-nos a disposició de qui vulgui aprofitar el bagatge, l'expertesa de les companyes i companys de SAFI per desenvolupar el taller. Dit això, disposem ara de 30 minuts pràcticament, no volem passar-nos de les 8 per fer un debat que segurament serà interessant perquè hi ha molta gent aquí preparada per dir la seva i estem a disposició. Endavant. Agrairíem fer les preguntes i, si pot ser, assenyalar qui està dirigida per si anirem de manera més pragmàtica. Gràcies. Només volia afegir una cosa, que sempre en aquests espais virtuals li costa sortir a parlar, però que és veritat que hi ha una versió digital que pengem a la nostra pàgina web i també nosaltres, amb el petit pressupost que tenim, hem pres 65 exemplars. Els distribuïm amb instituts, alguns instituts que puguem, però evidentment no arriba a poder distribuir-se per tot el país. En aquest sentit, crec que sí que seria interessant veure un interès per part d'algunes institucions si hi hagués aquesta voluntat d'una forma distribuir-ne, com a mínim, i llavors d'aquesta forma hauria en tots els instituts arreu del país. Jo crec que seria molt interessant. Evidentment, les parts que ens han finançat tindran un exemplar, segur. En aquest cas, la Direcció de Dret de Ciutadania, Secretaria d'Igualtat, Migracions Igualtat, Ciutadania i Migracions, o Igualtat, Migracions i Ciutadania. Sempre l'ordre amb el Departament d'Ensenyament posarem a disposició algun exemplar també i nosaltres també estem a disposició pel que deia Martin, per col·laborar, per poder imprimir i editar més exemplars. Agrair els vostres comentaris que ens estan fent arribant a través del xat. De veritat, ens fan sentir reconfortats i ens animen a seguir treballant. Aviam, tenim una pregunta sobre la... Clar, està al xat. Per a quins nivells escolars està pensada? Està pensat... Clar, és una bona pregunta. En un principi dèiem de tercer d'ESO cap amunt. O sigui, això, evidentment, és un criteri que cada professor pot seguir com vulgui, però pensem que el material és més aviat de tercer d'ESO cap amunt. És orientatiu. I és veritat que també, com deia el Mustafa Sami, que en realitat no és només per als instituts, està pensat com d'aquesta forma, però evidentment estaria molt bé fer-ne servir, per exemple, centres altres tipus de centres educatius o d'esplais o caus, etc. Centres cívics. Aviam, domines les preguntes? Sí, estic en ello. Perdó. Ara contesto a la Cristina. Cristina, la guia estarà disponible a qualsevol persona que la vulgui utilitzar gratuïtament, estarà penjada, però si l'entitat, en aquest cas Betacafa o altra entitat, vol comptar amb diríem, que el desenvolupament ho faci una persona de SAFI, estarem encantats de fer-ho, simplement tindria un cost bastant modest, no és un problema, això.
La guia no està penjada encara. Estarà penjada a la nostra pàgina web. Sí. Sí. Però, cal aclarir aquí que, evidentment, amb la guia en un format digital o en un format imprès es pot, saps? Perfectament està pensat perquè qualsevol persona pugui fer-ne servir. En el cas de que es volgués, el que volia dir el Mustafa és, en el cas de que es volgués una cosa més en aprofundiment, amb més detall, amb més xitxa, llavors nosaltres oferim tallers, no? Perquè la guia, vulguis o no, és més introductori, és més bàsic en aquest sentit. Sí, sembla un comentari pertinent de la Nora Bartolo Sauri, que comparteix una reflexió, que la podeu llegir tots i totes, no cal, però em sembla pertinent aquesta reflexió, cert? Que la laïcitat no s'ha de convertir-se en un laïcisme actiu, agressiu sobre les opcions religioses i, per tant, hauria de ser un espai. Nosaltres des de SAFI creiem que és un espai on hi càpiga tothom en peu d'igualtat i qualsevol opció és vàlida per la persona que l'escull i que les lleis l'han de protegir i han de garantir aquest dret. Mohamed Duhri diu que creo que acordarse de la comunidad musulmana tan solo por un día, el 12 de diciembre al año, es insuficiente y no representa el deseoso de contención contra la islamofobia. Me dirijo a todas las personas ponentes, el que pueda responder. ¿Cómo ven que a través del próximo gobierno de la Generalitat apruebe que hayan 2 días feriados, festivos al año para la comunidad musulmana como reconocimiento a la misma y combatir así la incitación al odio de la extrema derecha, Día de la Pascua y el Día del Cordero? Qui vulgui contestar aquesta pregunta? Vinga, qui s'atreveix? Mustafa, Aida, vinga. Donem... Sí? Ja estàs activada? Ja estic activada. Gràcies. Em sembla molt bona pregunta. Crec que és un tema a plantejar-se. De fet, si ens parem a pensar en quins són els feriats i les festes i els dies que tothom gaudeix de festa i que, per tant, no ha d'anar a treballar, a no ser que tingui una feina essencial i que sí o sí hagi d'anar a treballar, que no sempre són feriats per tothom, no? Doncs del moment en què estem celebrant el dia que Colón va arribar, no dic descobrir, va arribar a Amèrica i aquest és el dia de la hispanitat i que celebren com a 12 d'octubre, vull posar sobre la taula que efectivament els dies feriats, si féssim un replantejament, hi hauria clarament una mirada de reconeixement de la realitat sociodemogràfica que tenim en el país, que és molt diferent a la que teníem fa 10 anys i diferent a la que teníem fa 20 anys i que, per tant, la línia de reconèixer dies festius és una clarament línia de reconeixement d'aquesta diversitat, que ens hauríem de plantejar clarament també quines altres hauríem de deixar de celebrar com a dia feriat. Per tant, em sembla que és efectivament una proposta interessant a tenir en compte i que entenc que des dels espais de representativitat política podrien entomar. Algun comentari més en aquesta direcció? Si no, passem a l'altra pregunta, com vulgueu. Tenim una altra pregunta de la Marta Nivado, que diu: les fitxes que proposeu s'han posat en pràctica amb algun grup de nens o adolescents? Això ho podeu contestar al Martín i al Mustafa. Faig jo, Martín? Les guies, diguéssim, han passat un petit, diguéssim, control, si es pot dir així, de posar en experiència amb un grup de joves per veure si el missatge s'entén i si el debat està penetrat o
o és una cosa desconnectada de la realitat. I la reacció ha sigut positiva en aquests dos grups de dos sessions amb joves. Això és per una banda. Per l'altra també ho vam passar a professionals, diguéssim, de l'àmbit educatiu, pedagogs, gent de l'àmbit educatiu que porten experts, diguéssim, que porten molts anys en aquest àmbit, per veure si la fitxa didàctica té sentit, té recorregut a nivell d'implantació i no. I la reacció, hi ha hagut algunes correccions i la resposta ha sigut que podria tenir recorregut en el context de joves dins de les aules. Per tant, no hi ha una gran implantació, no hi ha una pràctica, diguéssim, de nivell de mostra molt elevada, però sí que les dues vegades que hem fet amb joves i els experts que hem consultat han donat, diríem, el vistiplau a la validesa, diguéssim, de la fitxa, de les fitxes. La guia pregunta si es pot trobar, on es pot trobar. Es trobarà a la pàgina web de SAFI, que és safi.cat. No es troba ara, però es trobarà. Es pot perfectament utilitzar gratuïtament, sí. Sobre la guia, Mustafa, aquesta guia té si em permeteu, té una dificultat. Normalment les guies, la gent present aquí en aquesta conversa, sap que les guies o les fitxes pedagògiques venen a complementar una feina que ja s'està fent o ja o es porta a terme. Quin és el problema d'aquesta guia? És que ve a omplir a ser la primera peça en molts llocs. Per tant, no ve a complementar, sinó ve a iniciar. I això té un hàndicap, és una valoració meva. Té un hàndicap per què? Perquè hi ha un problema de la preparació del professional. És a dir, quan deia que aquesta guia ve a desbordar els propis professionals de l'àmbit educatiu, realment ve a fer-ho. Per què? Perquè el debat sobre el vel de les dones de tradició pràctica musulmana, els professionals i professors tenen una opinió, tenen una posició. I a vegades aquesta posició és d'una interpretació del laïcisme en el sentit del fonamentalisme republicà francès directament, és a dir, una anomalia, la consideren. Per tant, si el mateix professor que hauria d'implantar aquesta fitxa té aquesta concepció, tenim un problema. M'explico. Per tant, aquí hi ha una... Per això, quan feia servir la paraula desbordar, ho deia en aquest sentit. És a dir, per això la guia, si la fitxa tècnica, fa algunes preguntes dirigides prèvies al professorat, perquè el professor, hi ha unes preguntes que ell ha de respondre, ha de construir un discurs sobre la qüestió. I això, en aquest moment, és quan es produeix, diríem, la violència de l'aprenentatge. És a dir, si jo com a docent tinc una visió sobre la temàtica i la vull implantar i la vull discutir amb els alumnes, m'he de dotar d'arguments, diguéssim. Els arguments no són els arguments del bar, sinó que he d'explicar arguments. I a més, la guia m'ofereix una postura, una bibliografia, una informació. Per tant, aquest moment, que no és un moment, diguéssim, no és un objectiu molt clar en la guia, però és un objectiu implícit. És el moment on el professorat ha d'abordar la qüestió i es posa ell mateix en aquesta dificultat i aquesta situació incòmoda de com abordar una situació que jo potser no tinc una opinió acabada del tot o no tinc clara l'opinió o tinc una opinió que és difícil argumentar davant d'unes persones que porten vel, per exemple, i per tant aquest moment, en el nostre entendre, és un moment molt interessant a això. És un aprenentatge per als mateixos professorats, evidentment. Molt bé. Gràcies, Mustafa.
De veritat, estan sortint preguntes superinteressants. La que tinc a mans, que és la que li toca, la resposta és de la Raquel Martínez, diu: existint aquesta islamofòbia a les escoles i instituts i posada en pràctica la guia, quina perspectiva veieu de les classes d'islam o llengua àrab que es proposen a Catalunya en un futur proper? Sheima, perdona, he vist que aixecaves la mà. Què? Vols intervenir? Vinga. Sí, volia respondre a aquesta pregunta, concretament. Aquesta mateixa? Sí. Que acabo de dir, vale, perfecte. Bàsicament perquè no és la primera vegada que fan aquesta pregunta i particularment m'he sentit interpel·lada en altres espais. I crec que la resposta és clara. D'alguna manera, com bé deia també la companya Aida Guillén, el fet o la qüestió concretament és poder despolititzar la qüestió de la islamofòbia, perquè posar, no és perquè hi estigui en contra, evidentment, però introduir l'islam en les aules o com a assignatura en les aules del sistema educatiu català no ve a respondre a una qüestió d'islamofòbia, sinó a respondre a un dret concret que es va acordar en l'any 92. Llavors, aquí hi ha una qüestió de voler, d'alguna manera, fer callar a una part de la població que estem reclamant aquest dret i és, en tant que es va acordar i s'ha de fer, s'ha de portar a terme i no ens esteu... La Generalitat en aquest cas no està fent cap favor a la comunitat musulmana, al contrari, està atorgant el dret i està fent efectiu el dret de poder aprendre l'islam a les pròpies aules. Això per un cantó. I per altre, és el mateix que deia el company Mustafa, la guia de Safi ve a combatre també o a conviure amb el Proderai i les classes d'islam venen a conviure amb la islamofòbia que hi ha al sistema educatiu. I és, repeteixo, és una qüestió que crec que és independent de la islamofòbia que es viu, perquè al final que es facin classes d'islam i que és el mateix que aquests protocols d'abús, de bullying que hi ha a les aules. I recordo que un professor em va dir que l'escola sembla el calaix del sastre. Hi ha uns centenars de protocols, però realment la realitat educativa és molt més profunda que no pas i no s'acaba amb un protocol. Llavors, evidentment, tenir en compte que introduir l'islam a les aules és un dret i és un pas endavant, però no vol dir que això acabi amb la islamofòbia ni molt menys. Molt bé. Només un comentari respecte a aquesta pregunta és: no barregem, no dic que la persona que ha fet la pregunta, sinó se sol barrejar el tema de les llengües maternes, no em quedaria només amb l'àrab, sinó amb la diversitat de llengües maternes que s'haurien d'ensenyar amb el tema de l'islam, com deia la Sheima, és un dret reconegut des de fa 30 anys, aviat farà 30 anys, l'any vinent, i el tema de les llengües és una qüestió més recent relacionada amb qüestions migratòries, per tant, o no tan migratòries, però principalment migratòries. I no és una qüestió resolta a nivell legislatiu, amb tanta contundència com és el tema de les classes de religió islàmica, de la religió evangèlica i de la religió jueva, que són les tres minories que tenen, a més de la religió catòlica, tenen aquest dret d'ensenyar com a matèries optatives a les classes de religió, educació religiosa. Tenim una pregunta de la Cristina, si em permeteu. Cristina diu: quin enfocament es fa des de la guia pel que fa a l'origen de les persones musulmanes? Es tracta de persones en procés migratori o es reconeix la diversitat de persones musulmanes converses? De vegades es cau en l'error de relacionar l'islam amb quelcom estranger i és un estereotip que personalment estic interessada en desmuntar. Jo et dic, en part de la guia, et dic que una de les batalles contra la islamofòbia és desvincular l'islam de la immigració i des de Safi ho tenim claríssim. Una de les idees que sempre és això, que no hi ha vinculació entre islam i immigració de manera directa i integral i completa.
i intentem desvincular aquestes dues coses. Qui vulgui contestar aquesta pregunta des de la guia. Sí, bueno, aviam, justament aquest enfocament que acabes de dir, Mustafa, és evident que hi és a la guia, hi és a la base de la guia i, evidentment, també recollint una mica el que ja havia dit el Mustafa Saimi, doncs la guia, d'alguna forma, treballa d'una manera molt més, no vull dir, o sigui, superficial, però ben treballada d'una forma que, evidentment, tractem totes aquestes variants, d'alguna forma, del que és el fenomen islamòfob. Justament entenc, a títol personal, que una forma, o sigui, islamofòbia a Espanya opera justament fent que islam és una cosa estrangera. Per tant, evidentment, aquest és un tema clau, és a dir, perquè si no, no es pot llavors fer tota una sèrie d'execucions a posteriori. És necessari dibuixar o percebre i representar l'islam com una cosa de fora, dintre d'aquest imaginari. I, per tant, evidentment, nosaltres estem treballant una mica sobre aquesta contracció que hi ha, aquestes idees. Per tant. Molt bé. Si us sembla, si em permeteu, perquè estic veient que falten 6 minuts per les 8 i hem dit com compromís no superar les 8. Tenim la pregunta de Maria Dantas, la diputada al Congrés. Si us sembla, la recollim i donem la paraula a la Maria Moro, la secretària d'Immigració, si us sembla, per favor, perquè així no ens farem pesats. Els de SAFI hem de ser passatgers perquè la islamofòbia creiem fermament que s'ha d'eliminar i, per tant, la utilitat de SAFI algun dia ha de desaparèixer. Esperem. Per tant, Maria diu: el racisme a l'escola és una assignatura pendent i, encara pitjor, és una paraula tabú. La minimització de les opressions està a l'hora del dia i és molt difícil obrir un protocol d'assetjament gairebé mai s'obren. Com penseu que la guia pot actuar en aquestes situacions reals als centres educatius? Gràcies. Qui vulgui? Ràpidament. Un dels objectius de la guia, també implícits i no explícits, és que visibilitzar, a la línia que deia la Sheima, visibilitzar els actes discriminatoris per raons, o el racisme per raons de creença. Per tant, què es produeix quan es visibilitza un fenomen d'aquest tipus? Es produeix les aliances, es treuen les pors i es discuteixen les coses de manera pública, etc. Això vol dir un nou escenari en què les persones afectades, utilitzaré una paraula que no m'agrada, que s'empoderen de la situació. I això generarà, en el meu entendre, l'experiència que tinc en termes de racismes, quan els joves dins d'un institut s'empoderen de la qüestió del racisme i l'aborden i tenen discurs sobre aquesta qüestió i identifiquen els racismes que es donen en un institut, són capaços de donar resposta ells mateixos. Són capaços d'organitzar-se i anar al claustre i discutir amb la direcció, etc. Per tant, jo crec que aquesta guia també ve a visibilitzar aquestes formes i dotar les pròpies persones afectades d'aquesta capacitat d'afrontar aquesta qüestió, perquè una de les coses que ens passa dins dels instituts o aquests espais tancats és que no s'accedeix, costa molt intervenir des de fora. Per tant, que hi hagi una demanda o una reivindicació, una denúncia des de dins, destapa el problema. I, per tant, seria un primer pas. Sí, senyor. Gràcies, Mustafa. Només un comentari que ho ha deixat la Victòria Hinojosa. Un camí per ajudar a erradicar l'islamofòbia i el racisme estructural, etc. És dotar d'una visió intercultural transversal com a essència de l'aprenentatge, des d'una perspectiva de les identitats múltiples. Jo crec que, evidentment, estem d'acord i és una reflexió molt pertinent perquè la visió intercultural transversal ha de reinar totes les accions que portem dins de l'àmbit educatiu. Aquí estaríem d'acord tots i totes.
Donem la paraula a Maria Moro, sisplau, per anar tancant l'acte. Ja estàs activa, Maria? Hola, hola, bona tarda a tothom. Mira, tinc una bona notícia. Primer, gràcies a tots per permetre'm compartir amb vosaltres aquest espai, perquè realment ha estat molt aclaridor i, a més, dir-vos que jo ara estic a la Secretaria d'Immigració, però que soc docent i, per tant, m'emporto aquesta guia per quan torni a exercir en el meu institut, n'estic segura. Però, finalment, la Secretària d'Igualtat, Migracions i Ciutadania, la Mireia Vall, ens ha pogut acompanyar i, per tant, Mustafa, li donarem pas amb ella. Crec que li pots clicar el micro perquè pugui parlar. La trobaràs en aquest espai. Moltes gràcies a tots perquè les reflexions han estat molt interessants. Sí. Ella ja pot per si mateixa. Mireia. Ja pot. Sí, aquí. Sí, ja pot. Aquí. Sí, Mireia, pots? Aviam. Ara? Puc ara? Sí, Mireia, sí. Benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta última estona de la sessió. Gràcies, Mustafa. Gràcies a totes i a tots. Bona tarda. Primer de tot, una felicitació molt particular per a Safi per aquesta proposta educativa que avui ens heu presentat. I Mustafa, sí, heu de ser passatgers. Safi ha de ser passatgers. Però ara us necessitem més que mai. I necessitem el gran reconeixement de la feina que ja porteu anys fent. I esperem que aquesta feina, que avui és un dels fruits, però que n'hi haguin més i que continuem treballant perquè sí, perquè sigueu passatgers, que aviat sigueu passatgers, però ara no, ara us necessitem. L'acte d'avui ens recorda la necessitat que tenim com a país per fer passos envers la plena acceptació de la diversitat, també de la diversitat religiosa. Ens recorda que la població catalana segurament mai havia estat tan heterogènia des del punt de vista dels seus orígens, les llengües que parla o les seves creences religioses. I ens recorda també que aquesta és una realitat que ha vingut estructural, que es mantindrà en el futur i que tenim una necessitat compartida de posar-la en valor. I de posar-la en valor a tot arreu, però especialment en els àmbits com l'escolar, on la incomprensió d'aquest fenomen pot tenir conseqüències greus per a les futures generacions. Encara ens queda un llarg camí per recórrer, per aconseguir que aquesta plena acceptació de la diversitat, per aconseguir que ningú se senti assenyalat simplement per menjar d'una determinada manera o vestir una determinada peça de roba. Els resultats que han obtingut les formacions xenòfobes en les darreres eleccions catalanes així ens ho recorden, però crec que no ens equivocaríem si únicament assenyalem la ultradreta com a amenaça per a la cohesió social del país. En efecte, les expressions d'incomprensió, quan no d'obert rebuig, cap a determinades formes culturals i religioses són malauradament encara massa habituals. Amb diferents intensitats, són protagonitzades per actors molt heterogenis, que sovint només tenen en comú la incapacitat per acceptar una realitat que se senten com estranya. Unes mostres de rebuig i d'incomprensió que impacten sobre àmplies capes de la població. Persones que veuen que són qüestionades simplement per expressar-se tal com són, simplement per mostrar públicament quin és el seu bagatge cultural o quines són les seves creences. Un fenomen que, si ja és greu per ell mateix, encara ho és més quan afecta menors d'edat. Per això la importància d'eines com la guia que ens heu presentat avui. Tanmateix, la lluita contra la discriminació i en favor de la igualtat ha de ser un objectiu que arribi al conjunt de la societat. És una tasca que corre pressa i que requereix de la implicació no només de les administracions públiques, que també, oi tant, sinó del conjunt del teixit cívic del nostre país. En aquest sentit, crec que val la pena assenyalar una eina que estem posant en marxa i que ens ha d'ajudar a lluitar contra aquests prejudicis i que malauradament encara són presents al nostre país. Es tracta del Pacte Nacional per la Interculturalitat. Segur que ens n'heu sentit parlar moltes vegades al llarg dels darrers mesos. Es tracta d'una iniciativa del govern que pretén reforçar el sentiment de pertinença a la comunitat de tota la ciutadania i vol fer-ho a partir del treball en 3 eixos. El primer és la lluita contra la desigualtat que encara han de patir moltes i moltes persones pel fet de formar part d'un grup minoritari. El segon és el coneixement i el reconeixement de totes les formes de diversitat com una forma de riquesa. I el tercer és la promoció de la interacció com una eina bàsica que ens ha de permetre avançar en la lluita contra aquests prejudicis. Lluita contra la desigualtat, coneixement i reconeixement de la diversitat i promoció de la interacció.
Aquesta és la recepta que volem aplicar al conjunt de la societat, però és també la recepta que ens ha de servir per treballar formes específiques de lluitar discriminació malauradament massa esteses com és l'islamofòbia. La guia que avui heu presentat significa un pas endavant per aconseguir la plena normalització de la diversitat religiosa a les aules. Ara, però, ens queda el més difícil, implementar-la. Que els mestres la coneguin i la vegin una eina útil, que la posin en funcionament, que serveixi per replantejar-se determinades visions i maneres de fer potser massa arrelades. Queda, per tant, encara molta feina per fer, però ens tindreu al vostre costat per poder-la tirar endavant. Moltes gràcies a tots, felicitats per la jornada, que em consta que hi ha hagut reflexions molt interessants i que agafem guants com el fet de les festivitats, de que en el calendari puguem ampliar les festivitats i, per tant, ho recollim per ser treballat i abordat properament. De nou, felicitats i esperem que puguem tenir espais com aquests de celebrar eines com les que avui s'han presentat i poder-ne fer el seu seguiment. Moltíssimes gràcies, Mireia. La veritat és que ens fa contents també l'esforç que has fet. T'ho agraïm perquè t'has incorporat tot i l'agenda complicada. Agraïm la paciència de totes les persones presents amb nosaltres. Agraïm la feina dels companys i companyes que han participat en aquesta guia. Jo citaré un parell que no han sortit avui, que és l'Aina Coto i l'Ares Perceval, perquè han participat també des de fa molt de temps en aquesta guia. Ens posem a disposició de les entitats, de les administracions, perquè faci falta dins de les nostres possibilitats, que són poques, però sí que són útils, pensem, i cada vegada esperem presentar coses que ajudin en el camí de combatre l'odi, combatre les discriminacions i propiciar ambients de reflexió. Properament, segurament, us molestarem amb una invitació per presentar l'informe de la feina anual de l'Observatori de l'Islamofòbia a Catalunya, que ho estem preparant i segurament serà d'aquí unes quantes setmanes. Esperem que sigui del vostre interès i comptem amb la vostra presència una altra vegada. Moltíssimes gràcies de nou i fins una altra. Bona tarda. Adéu, gràcies. Gràcies per tot. Adéu. Adéu. Adéu, moltes gràcies. Vosaltres tots. Adéu.